Hola, bona tarda. Primer de tot, agrair-vos la vostra presència. També agrair a la biblioteca la funció d'aquest local, que ens va molt bé avui per inaugurar la 5a temporada de les xerrades abans de la Roseta. Abans de presentar el nostre conferenciant, que també agraïm lògicament que hagi acceptat la nostra invitació, voldria fer-vos una petita referència a la nostra programació que tenim aparaulada dels propers mesos, que és la que teniu en aquests fulletons que hi ha en els seients. Aquestes són les xerrades que tenim aparaulades, que esperem poder realitzar sense incidències, i en l'altra cara hi ha el llibre del club de lectura que pot llegir durant tot aquest mes i que ens trobem el dia 10 d'octubre per fer els comentaris. Llavors, si algú vol rebre informació de la Roseta, ens pot donar el seu mail i llavors recollir informació puntual de les activitats i dels canvis que puguin haver i de les circumstàncies que puguin funcionar. Ara ja passaré a presentar el nostre convidat d'avui, Christoph Caramsa, que li he preguntat com es pronuncia lo de Charamsa, perquè sonava molt malament lo de Charamsa, no? I m'ha dit Caramsa. Bueno, m'ha dit una altra cosa en polac, però bueno, això ja no puc repetir-ho, o no sabria repetir-ho. Nascut a Polònia l'any 1972 i que viu actualment a Catalunya, concretament a Badalona. Va estudiar a Polònia, Suïssa i Itàlia. Va ser ordenat sacerdot el 1997. Al cap de 5 anys es va doctorar en Teologia per la Universitat Pontifícia Gregoriana de Roma. Va ser oficial de la Congregació per a la Doctrina de la Fe i secretari adjunt de la Comissió Teològica Internacional, que és l'òrgan més important de consultors teòlegs de la Santa Seu. Durant uns quants anys va ser professor de Teologia de les Universitats Pontifícies Gregoriana i Regina Apostolorum a Roma. El 3 d'octubre del 2015, ja farà 10 anys, va declarar públicament la seva homosexualitat, la qual cosa va causar-li la pèrdua de tots els seus càrrecs i responsabilitats al si de l'Església. És autor de diversos llibres i articles. I us posem a la sala, com heu vist a l'entrada, alguns exemplars que ell s'ha portat dels seus llibres i que estan a la venda. I que a l'acabar l'acte, si voleu posar el signe, ell ho farà a disposició. Com sempre, aquesta xerrada la gravem, només la part, diguem-ne, del ponent, si algú vol intervenir després, només entrar la veu, però no la persona. I la penjarem d'aquí uns dies al canal de YouTube i podreu recuperar tot el debat, si voleu, i la xerrada. Sense més, agraint de nou la presència del nostre conferenciant, li passo la paraula. Endavant. Un gran aplaudimento alla Roseta, all'organizzazione e grazie per la presentazione di Luis, tan generosa e per questa organizzazione fantastica. Grazie a vosaltres per stare qui per dedicare una mica del vostro tempo a trovarnos aquí voltant un tema, penso, molt important. Estic molt feliç que estem a l'espai de Margarita Xirgu. Vosaltres sabeu que és la gran actriu catalana, que és la gran opositora del fascisme i és també una gran dona lesbiana, amb la seva llarga història de relació afectiva amb periodista Irene Polo. Doncs estar aquí amb la quasi patrona i amb la benedicció de Margarita Xirgu és un plaer. Homosexualitat e Església Catòlica. S'ha de dir que aquest tema pot ser curiós per alguns i lluny de preocupacions quotidianes per altres. Homosexualitat i Església Catòlica, o diria més in general, la sexualitat o l'asexualitat i la religió. Una trovata molt difficile o una no trovata
des de molt temps. És un tema també molt personal per cadascú. Per a mi, com a homosexual, és un tema importantíssim perquè tracta la meva identitat, que he de gestionar per créixer, donar a d'altres. Però estic convençut que és un tema també important per la majoria heterosexual, probablement també en aquesta sala, com en tota la societat, perquè si aquestes persones diferents, gais, lesbianes, transexuals, bisexuals, no estan bé en la societat, no se troben bé a escola, a església, en realitat això significa que també nosaltres, que som majoria heterosexual, podem trobar-nos discriminats un dia per altres raons i necessitarem aliats, necessitarem algú que es pondrà a la defensa de la justícia, dels nostres drets. Doncs penso que no és un tema teòric i lluny de la vida quotidiana de moltes persones que moltes vegades se sent parlar, clar, qui no té fill gay o nebota lesbiana, i quan el tema es fa personal, he d'affrontar-lo, he de far meu, farlo comprendre, potser formar i reformar el meu cap i gaudir la diferència, gaudir els dons diferents de les nostres sexualitats. Però molts diuen, ma sì, io no tinc res contra, però no soy gay, no m'interessa, it's not my business, no és mi problema. Jo penso que no és així, penso que quan en la societat, en l'església, una minoria, una part de la societat està sota la discriminació, sota la persecució, sota injustícia, això és el problema de tots, no només de la minoria que sent minoria no té la veu suficient. Bé, nosaltres gais tenim molt orgull i molta força, però necessitem aliats. Això doncs, espero que avui podrem també una mica retrobar-nos en aquest tema que és important per tots. I la religió és també un tema que toca a tots com un tema molt personal, perquè cadascú té les seves experiències, bones o dolentes de la religió. La religió dominant en Catalunya, a casa nostra aquí, era sempre l'Església Catòlica. Hi ha protestants, hi ha altres religions, però era el domini del poder religiós, l'Església Catòlica. Cadascú té seus records, també qui no té res a veure més amb l'Església, l'ha abandonat. En realitat, té record d'un capellà, record d'una experiència religiosa viscuda. Doncs són dos temes molt personals. I jo però parlerò de la institució de l'Església Catòlica, del que representa oficialment i amb qual influeix la nostra vida. Perquè l'Església també quan tu no tens contacte amb l'Església, en realitat l'Església influeix la teva vida. Quan influeix la vida legislativa, cultural, educativa, quan l'Església lluita contra les lleis, projectes de lleis que no li agraden, en realitat influeix la nostra vida i la nostra llibertat. I lo fa sobretot en camp de la sexualitat, en camp de la reproducció, en camp de drets de les dones i de les minories sexuals. Doncs, no és problema de tots. Què passa a l'Església i com influeix la nostra vida?
Ma voy a comenzar con una brometa. Una brometa, bueno, in castigliano, us porto. La brometa, che non è mica satira, però che dibuixa molto bene la situazione che stanno vivendo. È il Gesù che si allunia ascendente al cielo e insegna ai suoi seguidori, ai suoi apostoli, perdoneu las ofensas, estimeu als altras. Però sta sempre messo gli uni e si pregunta, che ha dit? Non si sentiva bene. E l'Iglesia dice, alguna cosa sobre odiar a las que abortan y als gays. Es una brometa, però es exactamente això. Aquí es el Déu que ha dit com viure, com tractar las otras personas, y después ya la tradición de la Iglesia, que forma, desenvolupa, interpreta el que son, podem dir, els seus arguments divins, de fe. Alguna cosa sobre odiar a las que abortan als gays. Estimeu als altres. Bé, és malauradament així. I aquesta imatge me recorda també un altre fet molt important. Quan jo reflexiono sobre discriminació de les minories sexuals, de homosexuals en l'Església Catòlica, no faig mai sense pensar a les dones, que aquí són també majoria, i que en tota la societat mundial són la majoria. Es que la discriminación de gays a la Iglesia Católica, la homofobia de la Iglesia, va sempre junts a misoginia, la discriminació i inferiorització de les dones. La obsessió contra avortament no és per la vida, no és defensa de la vida. Això és un argument fals. És per dominar les dones. Doncs no hi ha discriminació de gais sense discriminació de les dones. Són dos col·lectius, uno majoria, l'altre minoria, que ens troben sota la mateixa prova, el mateix patiment a l'interior de l'Església. És injust que una dona catòlica no està admesa a far parte del sacerdoci, ma com és possible? Com és possible? És així que passa no només en la nostra religió, cioè la meva religió. Quan buscava per vosaltres la imatge de les religions a Google, escrit religió, la primera imatge és aquesta. Què us sembra? Està bona, catolicismo, islam, budismo, ortodoxia, hinduismo, judaismo. No és una mica estranya aquesta imatge representativa de les religions. Aquí falta algú. Falten les dones. Sembra una homosocietat. Sembren tots homosexuals. Cap dona, tots gais. Sí, és així en les esglésies. El govern de les religions tenen en mà homes. Las dones, que són la majoria de les seguidores de religions, no tenen veu en capítol. Doncs sí, és una imatge misògina, absolutament misògina. Una societat, una corporació d'homes que gestionen les qüestions espirituals. Però l'espiritualitat és de tots, de dones, de nens, i no pot estar sotmessa a un grupo de homes que se senten pares, que imposen la seva visió patriarcal i masclista de la religió. La homosexualitat. ¿Qué es homosexualidad per l'Església? Es el que era durante 20 segles. No és una orientació sexual. Nosaltres sabem, de no molt temps, que és
científicamente la homosexualidad. La nostra sexualidad no es uniforme y no es heterosexual, ma se distingueix per identitat de gènere, se distingueix per orientació sexual. És a dir, a atracció afectiva i sexual a altres persones. Això no accepta l'Església Catòlica. Vosaltres, no penso que he de percórrer amb vosaltres qui són homosexuals. L'acrònim LGBTIQ descriu bé la diversitat de les nostres sexualitats, que és una riquesa, que és un don de Déu per un creient, que és la fantasia de la naturalesa i que no és una cosa que jo m'he inventat o acquisit o de qual m'he contagiat, és la meva identitat. La L de lesbianes, que són les dones que senten atracció afectiva i sexual a altres dones, aquelles són sempre perseguidas doblemente, como donas y como homosexuals. Guys que se defensen millor perquè són homes. Doncs en les nostres societats masclistes no tenen el paper tan dur com lesbianes. Bisexuals, que són persones que senten atracció a ambos sexos. Transgéneros son personas que las expectativas inscritas a ellas al momento de nacer no corresponden a la identidad que perciben, que sienten respecto a la propia identidad sexual de género. Y así proceden amb molts d'ells amb aquell que s'anomena el trànsit, cioè adeguar les meves característiques al que sento al meu cap, perquè el sexe, la sexualitat està al cap, no en genitals. Està en la meva consciència, en la meva identitat. Queer són persones que en realitat no se troben en aquestes divisions tradicionals, home-dona, heterosexual, homosexual, i estan creixent en la pròpia identitat. Hi ha també persones asexuals, que no senten desig sexual. Poden fer-se tots capellans catòlics, que és exactament per a aquestes persones. La llei canònica que exigeix de capellà de no viure la pròpia sexualitat, de no enamorar-se de ningú, una bogeria que entra en l'església en mitjana edat i que no té res a veure ni amb Jesús, ni amb apòstols, ni amb primera església. 1100 anys en tota l'església tots els capellans vivien amb les pròpies dones i tots estan salvats, però ara són tots perseguits per ser persones humanes, a part que sacerdots. Bueno, però quan nosaltres veiem homosexualitat, en realitat, èmfasi passa sobre la sexualitat. Per això deia atracció afectiva i sexual. En realitat, la nostra orientació sexual no tracta només de sexe. No és només el desig sexual. És desig d'enamorar-me de l'altro. No vull menysprear el sexe, que és molt important en la vida. El plaer sexual, la dedicació sexual, l'experiència sexual, que és també molt fàcil. Per una persona que no té prejudicis religiosos, pot tenir el plaer sexual amb ella mateixa, amb una altra persona, amb un grup de persones. Són experiències que són humanes.
Altra cosa es amor. Amor es más difícil. Però per amor necessitem la nostra sexualitat perquè no som àngels. Nostre amor passa per llenguatge de la sexualitat. Doncs aquesta sexualitat, aquest sexe que pot ser una connexió lúdica, un joc, un deport per alguns, és també la nostra via d'amor, de construcció sèria, de comprensió, de compromís, de dedicació, d'ajuda mútua, etc. Tot això que és amor en la vida. E bé, per l'Església Catòlica, les persones homosexuals són defectuoses a nivell psicològic i no són capaços d'amar en manera humana. Això és la cita del document de la Congregació per la Doctrina de la Fe. Per a mi personalment era el moment quan començava a donar-me compte què ensenya la meva Església sobre de mi, que estava totalmente dedicato al meu ministeri, amb amor, amb tot el cor, quan no tenia cap relació amb ningú, seguia a la lletra tot que l'Església vol de mi, i m'ha començat a donar que parlen de mi perquè sentia que soc homosexual e diuen que jo, en la meva construcció, en la meva malaltia, en la meva deformació rispetto alla normalità, non sono capace di amare l'altro. Perché amor, per l'Església, necessita la complementarietà del sexe. Només un home pot amar una dona pot amar un home i res més. La persecució de la homosexualitat és privar-nos de la possibilitat de amor. Quan l'Església lluita contra el matrimoni igualitari, contra unions civils, és que vol excloure una part de societat de l'aventura de l'amor. No vol permetre que jo pugui viure l'experiència més important de la vida i més important per la religió, perquè aquella parla non-stop de l'amor, però priva de l'amor una parte de la societat que no és heterosexual. Amor per l'Església no és heterosexual. Tots altres són defectuosos. A més, la llei firmata per Papa Francesc que prohibeix a homes homosexuals de ser capellans, en la justificació diu que homosexuals no arriben mai a una maturitat psicoafectivo-sexual. Són una mica com adolescents. Sense aquesta maturitat no poden tenir relacions matures amb altres persones, no sexuals, ma relacions humanes. Doncs no poden ser responsables en una comunitat com capellans. Això és paraula del Papa Francesc. I la llei que prohibeix a tot el món d'admetre al seminari un homosexual. També quan ell prometta que no tocarà mai ningú asexual total, no tocarà, no tindrà cap relació, sarà cèlibe com volen. No és suficient. No és suficient, perquè és homosexual, perquè la seva identitat és pecaminosa. Bé, però, què pensa l'Església sobre homosexualitat? Anem a veure la definició que són obligats tots catòlics a tenir al cap. És la definició que ven del catequisme. El catequisme de l'Església Catòlica té 15 frases sobre homosexualitat. E totes 15 frases són mentires, falsedats. Aquí no hi ha ni una frase veritable. Potser la segona podria sembrar veritat, ma no és. Són en una plena contradicció amb la
conciencia humana, amb experiència personal de les persones i, sobretot, amb coneixement científic que tenim avui sobre la sexualitat humana. Doncs estem una mica retrats així d'un segle, més o menys. La definició que dona l'Església. Homosexualitat designa les relacions entre homes i dones que senten un atractiu sexual exclusivament o predominantment envers les persones del propi sexe. Doncs, homosexualitat són relacions. No són relacions. No comences a ser homosexual quan comences una relació homosexual, quan te contagies d'una relació. No. La homosexualitat és una identitat, és una orientació sexual que ven abans de les relacions. Més, per tots segles, molts homosexuals eren casats amb una dona, tenien relacions amb una dona, ma eren homosexuals. En armari, ma amb les seves fantasies, amb les seves imatges, amb els seus desitjos, moltes vegades destrossats, amb seves depressions, perquè no han pogut realitzar la pròpia orientació sexual. No han pogut ni comprendre-la, perquè orientació sexual, lo sabem des de no molt de temps, què és realment. En passat, homosexualitat era per la llei, crim. Per la medicina, la malaltia. Per l'Església, pecat. Aquí continua. Perquè la llei, les ciències han progressat, han retrobat la comprensió. L'Església no ha fet ni un pas per confrontar-se amb aquesta revolució científica. Doncs no són relacions. A més, vosaltres sabeu que hi ha moltes persones heterosexuals que tenen una relació homosexual. Fixeu-vos en les presons o mariners en vaixell. No tenen una dona i volen giocare amb sexe. I lo fan entre ells. Ma això no significa que són homosexuals. Són perfectament heterosexuals. No són relacions. És la identitat que s'ha de respectar, que s'ha d'apreciar, que s'ha de desenvolupar i que s'ha de deixar lliure i oberta. I no crear una hipocresia en qual io he d'amagar qui soc, tenir vergonya d'això i odiar-me per aquest dimoni que porto dintre. Persones que senten un atractiu sexual, tot reduït al sexe. No, atractiu afectiu, romàntic, sentimental, també sexual, sí, clar. No som àngels i necessitem sexe, però necessitem molt més. Bueno, aquí un error total, exclusivamente perdoniamo, come se uno potesse fer homosexual a mitad. Predominant significaria che è una persona bisexual, simplemente. Ma això és altra cosa. Doncs aquí també una mica d'ignorància. Amb aquesta definició uno no passa examen. És una definició falsa, però és una definició a qual estan obligats tots catòlics de mantenir-la al cap. I vosaltres sabeu, quan uno defineix en manera errònea, falsa, una realitat, tot que dirà després sobre aquesta realitat és fals. No pot ser veritat, perquè ha confós cavall amb cotxe. No funciona. En realidad, cuando tú dices relaciones, significa que tú fas pasar la idea que homosexualidad de la homosexualidad uno es contagia. No es una cosa que me identifica, ma es una cosa que yo he elegit. Es una mica com alcoholisme. Uno comença a beure i arriba un moment que no domina més i està dependent. L'Església això lo ve en cas d'homosexualitat.
tú has elegido las cosas, porque tú podrías no querer y estar en tu armario y continuar a ser como la nosotras, heterosexual. No, falsedad. Pero la Iglesia utiliza otra palabra, no orientación sexual, ma tendencia. Y tendencias son cosas que tú, exactamente, yo no tengo tendencia a borracharme, pero ya personas que lo han malogrado. Y eso es la base sobre la cual la Iglesia construyó todo un sistema de persecuciones, de discriminaciones de homosexuales, de lesbianas, de gays, de personas bisexuales, de personas que no son heterosexuales. Podría preparar todas las frases, pero necesitarían toda la nit. ¿Qué pasa en la historia? En la historia arriba una gran revolución sexual. Desde el siglo XIX, especialmente el siglo XX, la nuestra conciencia, el conocimiento científico sobre sexualidad humana ha pujado de 0 a 10. Imagineu, en finales del siglo XIX no se sabía de la existencia del óvulo de las donas. Se pensaba que el sujeto sexual y portador de la vida es hombre. 19 siglos después de Cristo. La donna passiva come la terra per accontentare il desiderio sessuale dell'uomo. Ma no, la donna è attiva come uomo e té mateixos desitjos. El que hem viscut al segle especialmente XX és una revolució total del coneixement de la sexualitat. Fins ara, la sexualitat humana, no només homosexualitat, era el tema tabú, sobre el cual no se podía hablar, ni pares ni fills. Ma había un lloc on se parlava del sexe, la religió, al confessional. Es confessava els pecats de la carn. L'expert de la sexualitat, dominadors de la sexualitat, qui organitzava la sexualitat, era la religió, no només catòlica, també en Islam, también en hebraísmo, en judaísmo, etc. Era el campo de la religión. Y eso era fuig de la mano de la Iglesia, amb qual la Iglesia dominava la nostra sexualitat, y de la sexualidad comença a ocupar-se la ciència, la medicina, la psicologia, sexologia che si è desenvolupata, studi sobre diverse sessualità, cioè il conoscimento umano ha rubato, ha agafat d'aquests domini religiós al nostre coneixement de la sexualitat. Només ara, pares poden començar a parlar de sexualitat amb seus fills. Només ara comencem obertament a afrontar la nostra estructura sexual. No som àngels. I hem de parlar d'això. I hem de gaudir-lo. I viure, i bé, i experimentar en la nostra sexualitat. Clar, per l'Església això era com aigua fria. Fins ara no han acceptat un diàleg, una confrontació amb progressos de la ciència sobre la sexualitat. Uno de exemples de com l'Església ha influït la comprensió de la homosexualitat en passat són sodomites. Sabeu qui són sodomites? No, vosaltres són joves, doncs no recordeu, ma jo soc més vell. Sodomites, això era el nom donat a homosexuals. Són ells.
Fixeu-vos que l'Església sempre se parla d'ells, no uno de nosaltres, no, ells. Elles no existeixen, perquè lesbianes no existeixen per l'Església Catòlica. Cioè, passen sota silenci. Existeixen només gais, perquè en una societat formada, masclista, existeix només home. Ell és subjecte sexual, ell és el portador d'identitat. La dona. Vale. Sodomites. Recordeu el pas de la Bíblia que ha donat aquest nom. Déu ha destrossat la ciutat de Sodoma per greus pecats, l'ha cremat, el Déu de l'Antic Testament, bastante violent, el tio, l'ha cremat i l'Església d'aquí ha coniat que aquests homes a Sodoma haurien de ser homosexuals, doncs nosaltres també cremerem homosexuals en la nostra Inquisició per segles. I li estem cremant fins ara, no amb foc així, però estigmatitzant, allunyant, destrossant la vida, lluitant contra les lleis que reconeixen drets d'aquestes persones, fent la vida més impossible a més temps possible. Sodomites, per més de 20 segles, tots estudiosos de la Bíblia eren convençuts que efectivament homes de Sodoma tenían tendencias extrañas a altres homes. Però això és fals. Això és fals. Des d'estudis bíblics al segle XX sabem que el pecat a Sodoma no era homosexualitat. Homes no eren homosexuals allí. El pecat per qual Déu va punir tan duramente la ciutat era la violenta falta de acogida d'estrangers, de refugiats. El pecat d'avui. Sodomites, doncs, no són homosexuals, ma si voleu anomenar algú, seran partits que lluiten contra refugiats. Ma no homosexuals. Una cosa que fa passar por per un error d'interpretació. Tu 20 sigles cremes la gent, destrozas la vida i continues a fer-lo. Per què? Perquè una de frases de catequisme, mireu bé, diu: nosaltres basant-se en la Sagrada Escriptura, que presenta actes homosexuals com greus depravacions i conferma, vas a llegir història de Sodoma, Gènesi. Però això és fals. No es pot basar la discriminació d'homosexuals sobre aquest text, perquè aquest text no parla d'homosexuals. Parla d'un pecat que és molt difícil a comprendre per nosaltres, però en món antic és molt important. Homes de Sodoma no l'han volgut acollir els estrangers que arriben, que a més sempre en àngels, no homes, i lo fan també amb violència. Pot ser amb violència sexual, sí, però això no significa que són homosexuals. Això significa que són dominadors, que violentament volen influir sobre l'altre, destrossar l'altre. Doncs un pecat molt particular del món antic. Però clar, religió jueva interpretat com homosexualitat. Cristians han seguit la tradició jueva, sí? I després Islam ha fet la mateixa cosa, perquè Islam també té la història de Sodoma en la seva tradició. I també, en base a Sodoma, persegueix homosexuals.
tres altros textos del Nuevo Testamento que la Iglesia svanta come la base bíblica revelada de Deus, da que es Cristo que ha pujat al cel, així, que deia Estimeus. Aquests tres textos són de extremamente difícil interpretació i assolutament no tenen res a veure amb homosexualitat com la comprenem avui, amb orientació sexual. Un d'aquests textos pot referir-se a pedofilia, que és altra cosa, un altre a altres problemes de conducta sexual, ma no a homosexualitat, que és una identitat sexual d'una part de la societat i que ha de ser respectada amb seus drets. Doncs, i a més, autors d'aquests textos, de la carta als romans, de la carta als corintis, de la carta de Timoteu, depenen de la tradició de l'Antic Testament. Doncs, se cau la base de l'Antic Testament, tot això ha de ser reformulat. Pau pensava com un jueu, amb la seva tradició de Sodoma. El catequismo continua, la tradició, doncs la doctrina de la Chiesa imposada als seguidors, sempre ha declarat que els actes d'homosexualitat són intrinsecament desordinats. Sempre no, perquè havia períodes en l'Església que l'Església era una mica més dubtosa sobre la seva posició sobre l'homosexualitat, més acollint, gridava menys sobre aquest tema. I clar, aquests actes no es pot dir que són desordenats, perquè no hi ha una base en l'escriptura sobre això. La cosa es complica encara. L'Església Catòlica té dues acadèmies molt importants, dues comissions. Jo ero secretari de la teològica, ma hi ha comissió bíblica, que són experts mags, bueno, així haurien de ser, però l'acadèmia és totalment dependent del govern de l'Església, que escull persones que van bé, que diran el que volen que diguin. Però algunes vegades diuen una mica més. Doncs en 2016 han publicat un document en el qual per la primera vegada ha reconegut que text del llibre de la Gènesi sobre la Sodoma no parla de homosexuals. I diuen aquests experts que és una mica com un informe autorevole per catolicisme, diuen que el govern de l'Església, el Papa, els seus col·laboradors, han de gestionar aquesta qüestió perquè han perdut arguments. Doncs, de 2016 no s'ha fet res de res. I catòlics han de creure que en base a Sodoma tu has de perseguir homosexuals. Per exemple, uno de consells de l'Església és no afitar un pis a homosexuals. Això és un consell de la Congregació per la Doctrina de la Fe. Però clar, nosaltres no lo sabem. Perquè mitjans no es diuen, nosaltres tampoc no seguim tant la teologia i desenvolupament. Quan Papa Leone, el primer discurs que fa a la diplomàcia i li ricorda que s'ha de defensar el matrimoni entre uomo e donna, això és clara indicació que l'Església vol fer. Volen lluitar junts amb nou president dels Estats Units de retornar al stato precedente, de destrossar drets de homosexuals en tota la vida. Uno dirà, ma no, són declaracions així innocents. No, són declaracions de violència institucional, que en lloc de posar-se a estudiar el nostre coneixement científic que tenim avui, imposa el seu poder. No és la força de la veritat, és la veritat de la força, de la violència que tinc, de la força que tinc jo sobre la societat. Revolució de l'homosexualitat.
Hem dit que vull tornar encara. Aquesta comissió bíblica és una mica com Acadèmia d'Estudis Catalans, que diu què és correcte, què no és correcte en català. Però el govern diu no, nosaltres volem que incorrecte sigui obligatori. Això passa a l'Església Catòlica. La seva acadèmia ha dit, mira, aquí has de posar-te a tancar-se, llegir una mica, estudiar una mica les coses i has de, reescriure 20 sigles de persecucions dels nostres documents. És una feina. És la feina del Papa, que no hauria d'anar a vacances, ma estudiar això. Però, aquí el govern diu, no, nosaltres no farem res. Volem incorrecte que sigui obligatori per tots catòlics. Gràcies a Déu, en la ciència, en l'educació, en la medicina, en psicologia, en sociologia, el progrés és enorme i així podem, almenys en països civilitzats, homosexuals començar a conquistar els propis drets a l'amor com li tenen persones heterosexuals. Així que la societat és molt més rica, molt més diferent, molt més complexa, però per això fascinant. No són tots uniformes. I la diversitat és un repte per tots. Ma no és una dificultat, no és una prova, no és un problema, com diuen moltes famílies quan descobren que fills són homosexuals. No, és la fortuna que podem viure en la diversitat entre nosaltres. No són màquines iguals. Aquesta imatge la coneixeu, no? L'han enviat en Cosmo per presentar la humanitat. És fantàstica. És tan falsa que fantàstica. Una parella blanca, típicamente occidental, americana, un home que al nom d'aquesta pobrecita saluda perché rappresenta la humanitat fora, al pubblico, i ella sta amb aquest peu així, pobrecita, quasi vol amagar-se, perquè és ell que saluda aquests cosmites que han de... Potser que quan han vist aquesta imatge han pensat millor no visitem aquesta terra, perquè en una tal submissió d'uns a l'altres i en una tal desiguaglianza. Aquí no hi ha diversos colors d'humanitat, aquí no hi ha res, què és això? És una reducció violenta de l'imatge. Doncs no, la societat, la humanitat, l'amor, hi ha diversos colors, diversos noms. I l'Església no lo vol entendre, no vol deixar el que para l'Església és la herramienta de dominació de la societat. La millor via per dominar la societat és via per sexualitat. Deien a tots que és en nom d'amor que nosaltres custodim el teu benestar. Dominar les dones per mitjà de domini de les dones i exclusió d'homosexuals, jo domino tota la societat. I després li vaig confessar. No li permetto de desenvolupar la pròpia identitat, ma li tinc controlat. Això és domini patriarcal i masclista, al servei del qual estava tota la sexologia bíblica, cioè la religió experta del sexe. Recordeu que deia Galileo Galilei, quan Copèrnic ha descobert que la Terra és una pulga que gira petita, no està al centre del cosmo, i home e donna són res, no.
il Sol, che sta al centro del nostro petit sistema, in aquest univers, i nosaltres que estem perduts. Doncs això, l'Església era la primera gran crisi, la primera gran revolució científica e la primera gran crisi dell'Església cattolica. Ma in aquest temps Galileo Galilei deia, la Bibbia in realtà ha de insegnarte la via espiritual, com viure a bella vida, com ser feliz, com anar al cel, ma no te enseña come es muoven els cels. No és competència de la Bibbia fer astronomia, perquè la Bibbia reflexa l'estat d'astronomia del temps quan va ser escrita. Doncs de la Bibbia jo agafo l'escola de com ser feliç, ma non com gira Sol o Terra o altro planeta. Avui podria dir la mateixa cosa. La Bibbia ens insegna com è de viure la sessualitat feliçment, ma no com està formada la meva sexualitat. Això és competència de la ciència. I gràcies a Déu el progrés de la ciència és enorme. Estic tan feliç de viure en aquesta època i no en una altra i poder gaudir d'aquest progrés i poder dir, seguir-lo pas a pas perquè la ciència va endavant. Bé, però què passa amb l'Església? Bueno, aquí no. Temps? No, pots fer. Segueix. Ah, sí? Tinc encara... Vosaltres no només organiseu bé, ma sou també generosos. I pacients. Allora, bueno, això fa l'Església avui. Això fa l'Església. L'Església col·labora amb el poder polític per realitzar el seu projecte de solució. No és veritat que Papa Francesc era tan crític del president Trump. No és veritat. Això era la cosa per vendre nel mitjans. Però darrere, aquest senyor servia a lluitar perquè torni prohibició d'avortament a tot arreu, en tot el món. Lluitar perquè dones siguin de nou privades dels seus drets. Lluitar perquè en Àfrica, en molts països pobres, no entri cap dret de les dones o d'homosexuals. Aquí firmava el 2017, primer mandat, avui és molt pitjor. Firmava el permís de discriminar dones, minories sexuals, persones estrangeres, en nom de religió, en institucions religioses. En nom de religió tu pots no seguir estat de la ciència d'avui, ma irracionalment pots perseguir les persones en nom de les teves conviccions. Doncs, un professor homosexual pot perdre la feina d'un dia a l'altre perquè homosexual, també quan és un professor perfecte. O en un hospital, un infermer pots, en base a la seva orientació sexual, perdre la feina, però si ell mantindrà tot en silenci e permetterà che la nostra società continui nel seu status patriarcal e misogino, va tutto bene. Ha de viure només en hipocrisia. Això era el permís que han conquistat aquestes germanes. Jo era capellà d'aquestes germanes, que tenien diversos processos, un o dos, en tribunals contra, elles tenen cases per les persones grans, i despedien homosexuals, són bastante, no li agraden homosexuals. Després han trobat que jo era homosexual, quan ha sabut la punició de Déu per aquestes pobrecitats. Però, ecco, això és Església, conquistar en lloc de preocupar-se de persones, empàticament, mirar en ulls, com feia Jesús,
comprender la seva historia, sus deseos, las necesidades y comenzar a adecuarse a las personas, volen dominar y dominar al poder, amb violencia institucional. Bueno, no es nou tot això, perché vi he dit que la primera gran crisi que la Iglesia Cattolica ha viscut era la revolució d'espai de Copèrnico, del meu connacional. Copèrnico descubre que tot que era més o menys descrit en la Bíblia és fals sobre la posició de la Terra, sobre la nostra centralitat. I què fa l'Església? Él era el canónico de la Catedral de Frohnleiten, en Polonia. Què fa l'Església? Posa el seu libro al índex de libros prohibits. Per quants anys? 200. 200 anys de lluita contra la respectable teoria de Copèrnico, que ja tot el món acollia, però l'Església Catòlica bloquejava per 200 anys. Des de 200 anys, accepta com evident. 200 anys. 200 anys de patiments, de presons, científics empresonats, etc. E bloqueig del progrés científic també, per quan és possible, per exemple en universitats de l'Església, en aquests temps, quasi totes eren d'Església. La trista regla és aquella que una vegada ha expressat Schopenhauer. Tota la veritat traversa tres fases. La primera és ridiculització. Primera cosa, tu dius, això és una moda, aquest gender, aquest homosexual, és una moda. No, passarà. Tots travestis, passarà. Quedarem nosaltres, tots normals. Primero ridiculitzar. Fixeu-vos que d'aquí hi ha més xistes d'homosexuals, de jueus e de les dones. Misoginia, antisemitismo, homofòbia. Xiste, a nivell de la població, ajuda a allunyar aquests individus, a menysprear-los, a ridiculitzar-los. No són de nostres, són diferents, són inferiors. No respectan en final, ningú no respecta, perquè se comptes dones, jueus, estrangers, homosexuals, queden pocs. Segona fase és violenta confrontació. Això fa Vaticà. A tot arreu lluitar contra el progrés de la ciència sobre la sexualitat. I la tercera fase és s'accepta la veritat com evident. Però hem patit tots aquests anys. Quan tu, que eres papa, no has volgut estudiar les coses, no has volgut confrontar-te seriament. Això ha passat en la segona revolució. Fixeu-vos, Copèrnico canvia la nostra percepció d'espai. Imagineu, fins a Copèrnico, la Terra era al centre, tu estaves al centre de tot l'universo, creat così direttament da Dio e posat al centre. No, tu ets una petita pulga que gira allí en un univers que és molt més gran del sistema solar. I tu ni en aquest sistema solar ets al centre. Doncs és un canvi enorme, perquè és un desplaçament total de la teva importància mental. Ma amb Darwin, quan Darwin descubre evolució, no és més la revolució d'espai, és revolució del temps, de la història. Resulta que jo no estic tan posat dal Déu en un jardí directament, ma que soc efecte d'una evolució, que també es pot coordinar amb la fe. Però la fe és que la religió que ha de confrontar-se e reformar-se.
davant aquest progrés del coneixement. Què ha fet l'Església? 137 anys ha esperat per dir que evolució és una respectable teoria científica. Joan Pau II lo diu en una catequesi. Però és curiós, perquè 10 anys abans deia que assolutament no podem acollir evolució com una teoria, ma és només una hipòtesi molt poc probable. E uno si pregunta, ma què ha passat en 10 anys que l'Església ha progressat? Dal punto di vista científic, res. Ma en la politica de l'Església s'ha decidit que ara hem d'obrir-nos. No podem més bloquejar. La mateixa cosa passa ara amb la revolució sobre la sexualitat, amb tot aquest nou saber que tenim sobre la sexualitat humana. I no només homosexualitat, sexualitat de les dones, sexualitat de persones bisexuals, identitat de gènere, transsexuals, etc. L'Església, més temps possible, vol bloquejar el progrés. Si no puc bloquejar per sempre una cosa, l'ha de retardar més possible. Copèrnico, 200 anys. Evolució, 137 anys. Quants anys necessita encara per respectar la nostra orientació sexual? Quants patiments, quanta gent en depressió o morta ha de passar para que l'Església abra els ulls? Para l'Església comenci a escoltar les pròpies acadèmies científiques i comenci a respectar la nostra identitat sexual. Una cosa està segura, el futur és senyat. Aquestes veritats seran evidents, com ha dit Schopenhauer. Només no sabem quan. Y digo una otra cosa. ¿Sabéis? Descubrimiento de Copérnico o evolución de Darwin no eran tan importantes per la vida quotidiana de la gent. Com gira aquesta terra? Jo aquí tinc el mes que he de viure del primer a últim dia del mes. Això és el meu problema. Evolució tampoc no és el problema trascendental per la meva vida quotidiana de la meva família. Però sexualitat sí. Sexualitat sí, és la cosa quotidiana. És tot que constitueix a mi, perquè la revolució de la sexualitat, se Copèrnico ha reformat espai, el concepte d'espai, Darwin del temps, la revolució de la sexualitat reforma el nostre interior, la nostra comprensió de nosotros mateixos. Cioè, por fin, in una certa maniera, humanitat matura. La sexualitat no és més tema de tabu religiós, ma és tema que obertament hem de tractar, formar-nos e far créixer els nostres fills. Sense vergonya, sense stress complexa, ma amb acceptació i obertura del que som, amb experimentació d'aquesta bellesa que són els nostres cossos. Sexualitat no és pecat de la carn, no. Únic pecat de l'Església amb la seva homofòbia i misogínia. No nosaltres, quan busquem plaer i quan volem donar plaer a l'altra persona, i no nosaltres quan estimem altres o som estimats. Moltes gràcies per la vostra atenció. Endavant. A veure, qui comença? Sí. Jo.
Com dius? Lourdes. Lourdes. Tota l'estona que em vaig preguntant què és l'Església, doncs? Només és una eina de poder? Bona pregunta. Per això jo he començat dient que l'Església és una experiència tan personal que cadascú té la seva visió i exactament uno que es troba bé amb propi capellà en la pròpia parròquia dirà ma què diu aquest home? Jo no estic viscut amb configuració de persones que tinc en la meu àmbit religiós, no estic vivint. I jo parlava de l'església institucional. Quan en protestantisme tu tens una gran llibertat d'opinió, de crítica i d'interpretació de la fe, tant en l'església catòlica no la tenim. Tot és centralitzat. Comunitats anglicanes són molt lliures en interpretar. Una comunitat pot ser molt diferent de l'altra, però en l'església catòlica això no existeix. Existeix un magisteri, existeix una estructura central que es malauradamente piramidal, no hauria de ser del Concili Vaticano II, però continua a ser, on tot depèn de la doctrina. I molts catòlics em diuen no, ma nosaltres som progressistes i nosaltres lo veiem d'una altra manera i no ens importa què diu Vaticano. Ma no, tu fas numero, tu fas parte d'aquesta església i també se tu penses diversament, en realitat aquesta església a teu nom imposa les seves doctrines al món. Doncs no és així que tu ets un progressista, tens la teva visió i tot va bé. No, tu has de desobedir a una església institucional que ensenya bestialitat d'aquest tipus. Perquè, se no, tu ets corresponsable. I catòlics en aquest món, també que no van a l'església mai, són més d'un miliard. I ofereixen aquestes bogeries, una mica anticientífiques, irracionals. Ma tu los Sí, jo ho entenc, però, per exemple, dintre de l'església, que jo no soc massa man, però dintre de l'església hi ha grups de cristians de base. Sí. I els que ja tenim una edat van viure els capellans obrers. On queden aquestes persones? Bona pregunta. Havia un temps que des del Concili Vaticano II i també abans que preparava el Consell, efectivament el catolicisme tenia encara bona percepció de la fe i hi havia molts d'aquests grups de persones que buscaven una reforma, que m'agrada que recorda els capellans que eren impressionats a Via Laetana, contra la voluntat del bisbe que estava en el govern, contra d'ells. I cobrien les esglésies o les vaques? Sí. Doncs tenim una tradició del catolicisme que és increïble i gloriosa i virtuosa, especialment a Catalunya, molts d'aquests capellans. I m'ha agradat la pregunta, on estan avui? Perquè aquest període sembra... Fixeu-vos, quan Congregació per a la Doctrina de la Fe publicava un document horrible contra la fecundació in vitro, universitats alemanes catòliques firmaven una declaració firmada per 900 teòlegs. Un gran poder, un gran poder de base de la societat catòlica i de persones també formades. Ma què han aconseguit fins ara? Res. No han aconseguit res. Això em fa pensar, arriba Papa Francesc i ell sembra
come se portassi a queste persone, o spirito d'aquest desig de reforma, e què ha fet ell? Res. E la meva teoria, la meva analisi de la realitat és que aquests moviments van ser neutralitzats. I avui existeixen, continuen a existir, sempre amb persones més grans, que però són quasi com oasis tancades per sobreviure, ma no veritables influències per canviar l'Església. Fan molt bona feina perquè ja quan tu crees una comunitat en qual acollis l'altre, has fet un gran... Salvar una persona és salvar tot el món. Doncs fan gran feina. Ma no és una feina de reforma de l'Església. És una feina de, una sort de sobrevivent. Com sobreviure? El sistema és tan dur, continua, no canvia, ma nosaltres hem de sobreviure dintre, en aquesta malaltia, enmig d'aquest càncer. I clar, sí, ens protegirem per no contaminar-nos d'aquest càncer eclesial. I efectivament, són purs, però no han desobedit a l'Església en manera clara i forta, així obligant l'Església a canviar. En camp d'homosexualitat, per a mi, l'única via per canviar el poder de l'Església és camí cau, és la sortida del mal. Per exemple, de tots capellans homosexuals, no importa si tenen parella o no, que són homosexuals i que tenen dret de ser reconeguts com homosexuals i ser capellans homosexuals. I per què no surten del mal? E us asseguro que entre capellans hi ha moltíssims homosexuals perquè això és quasi una solució immediata en una societat homòfoba. Quan tu no sentes atracció afectiva a una donna per casar-te, on te refugies? Te refugiabas al seminario. Allí estaves realitzat, a més, conquistaves una posició en la societat com capellà i podies amagar aquest demoni que estava dentro de tu, que no volies casar-te amb una dona. Però això és una injustícia, una violència enorme. Per trencar el poder de l'homofòbia, tu has de sortir del mar. Ma clar, l'Església lo sap molt bé, l'Església institucional. Doncs quan uno surt, has de destrossar-lo tant perquè altres ni li passi per cap de fer-lo. Jo tinc contínuament, fins a avorriment, contactes amb capellans que pateixen, que són homosexuals i que volen simplement dir-lo apertament. Soc homosexual. No és que vull ara fer sexe, no sé, pot ser que tampoc no m'interessa més. Ma vull dir-lo apertament. Mirant en ulls als meus amics o la meva parròquia. Però diuen, però no puc fer-lo. I què faré jo si no tindré la feina? Estic paralitzat, neutralitzat. Això fa l'Església. Neutralitza desobediència, neutralitza la reforma, neutralitza persones bones que veuen que es pot reformar aquesta fe. Es pot viure en aquesta Església també avui. Neutralitzar la reforma. Lo ha fet tot pontificat del papa polonès, després Benet, amb una força increïble de violenta oposició contra el progrés del coneixement sobre sexualitat, sobre feminitat, sobre reproducció humana, sobre dret a eutanàsia i moltes altres coses. Bloqueig violent, però en realitat també el papa Francesc l'ha fet d'una altra manera.
conquistant amb la seva simpatia tots mitjans i minories homosexuals que li aplaudien sense cap anàlisi crítica, sense cap reflexió què passa, i ha neutralitzat la reforma encara millor que aquell que lluitaven amb violència. Ratzinger era un tanc que anava e indicava això que veia com error. Però fixeu-vos, era sincer. No era un hipòcrita. Era transparent. Ell deia el que pensava. Arribat Francesc, ha abraçat a tots, ha començat a regalar caramels de les seves entrevistes, dels seus pronunciaments inoficials, i no n'ha canviat res de les lleis violentes de l'Església. A més, l'ha reforçat, però convencent tots que ell està reformant i que ama molt persones homosexuals. És una mica com ser imprisonats injustament per segles. Això passa amb els homosexuals a l'Església Catòlica. Estan en presó, discriminats, sotmesos a una persecució. No poden ser lliures. O en un hospital psiquiàtric. Arriba el Papa que hauria de fer reforma per fi i comença a distribuir caramels. Però tu hauries de liberar-los d'aquesta presó, si és injusta, o d'aquest hospital psiquiàtric, si no són malalts. No, que estiguin allí. Ma, caramels, i faig una trucada, així ells després difonderan la veu que Papa li ha trucat i que maco era sentir-lo al telèfon. Ma això no és reforma de l'Església. Això és engany. Lo sento, això és engany. I engany preparat d'una manera minuciosa, perquè engany preparat per tot el món. Quan jo dic aquestes coses, diuen, ma tu és boig, tu tens un prejudici contra el nostre caro Papa, perquè tots mitjans són al seu servei i totes les comunitats homosexuals aplaudeixen Papa i revistes homosexuals lo posen a la primera pàgina. I diran, sí, no és el Haramsa, no li agrada. Ma nosaltres tots som ja contents. Si les víctimes no desobedeixen lleis injustes, no cauran aquestes lleis. I jo penso que hem d'esperar encara generacions noves per desobedir, perquè això és deure de consciència, també cristiana. Exactament, les comunitats de base m'ensenyen. Jo no puc estar tranquil davant la injustícia a casa meva, perquè l'Església és meva casa. No puc estar tranquil, no puc esperar a l'infinit pensant que una vegada canviarà. No, com una vegada? Una injustícia ha de ser canviada ràpidament. Bé, sí, però és un tema complex i és difícil, és una situació molt complexa. També canvi generacional, nosaltres avui no tenim joves que volen seguir. Tots els joves estan ja cansats d'aquest ping-pong d'esperes que canvia alguna cosa. Sí. Sí, mira, volia preguntar-te quan has estat sacerdot i has viscut... Jo soc sacerdot. I vius la teva orientació sexual, imagino que a l'estudi de l'escriptura hauràs estat buscant quines parts
de l'escriptura no estan d'acord amb la teva orientació sexual, però has investigat en justament les contràries, les que sí estarien a favor de la teva vivència sexual, bueno, de la teva i de totes les persones homosexuals. Sí. Perdona que em senti... No, ho faig precisament amb la teva condició de teòleg i de la meva curiositat per dir on a l'escriptura podem trobar justament al contrari. Quin era el disseny de Déu? Si et declares sacerdot, entenc que ho fas perquè sents que creus en mi. Sì, no, també per una cosa abbastanza formale. Secondo la dottrina cattolica, sacerdoci tu no pots cancel·lar. D'acord. Ho dius des d'aquí. No pots cancel·lar. Algú que t'acompanyarà. No, jo estic enfadat quan un sacerdot ven sospès per la llei canònica, que és una cosa. Avui és aquesta llei, després és l'altra, aquesta llei és semplicemente ingiusta. Un sacerdot sospès i tots diuen aquest és ex-sacerdote. Ma què ex-sacerdote? No, estem ignorants de la dottrina catòlica. Abans m'has posat el cap que aquest sacerdot mai no es pot cancel·lar i ara mi diu que jo soc ex. Ma què ex? Ex pot ser la parella. Doncs parlo d'això al meu llibre La primera pedra, exactament d'aquest procés. Jo preneva tan seriament la meva fe, tant m'identificava amb la fe i estava convençut que tot és científicament, lògicament coherent en la fe catòlica. Així m'ensenyava també Ratzinger, cioè que aquí nosaltres som efectivament coherents amb la ciència, amb el progrés, i jo justificava també errors de l'Església. Aquests 200 anys per Copèrnico, 137, perché non trovava argomenti esattamente, sono temps giusti che l'Església trova per accettare il progresso. Ma arriva un momento che comincio a leggere sobre omosessualità. I libri sobre omosessualità io amavo, ma sono libri scientifici, non pornografici. Ma magari perché germanas che entrano alla mia abitazione non la vedono. Sospitoso che io leggessi un libro di psicologia di omosessuali e cominciava a lavorare nella congregazione per la Dina della Fede al mattino, alla tarda andava all'università, alla nit e cominciava a dire ma sì, ma perché patesco qui? Ma perché mi hanno obbligato a odiare a mia mateixa? Io odiavo a mia mateixa. Io pensavo che magari di me questa cosa orribile, brutta, asquerosa, ma perché non so normale come è ex. E la mateixa studi, come se ne fa? Perché femos altres, la Iglesia Cattolica l'expert della congregazione per l'omosessualità era il psicologo che curava omosessuali. Questo era l'expert. I documenti sobre prohibición de admetre homosexuals al sacerdozio ha preparat un nostre consultor che è un pedofilo, già giudicato a Francia. Perché ell, els seus estudis psicològics també se divertia amb migrants. I ell ha preparat la prohibició a homosexuals, i ell és un homosexual, però també pedòfil. I ha preparat aquest document. I lo presentava en sala premsa de l'Església Catòlica per tot el món, l'expert. E quando comincio a vedere queste incoerenze, questi retardi, Cardinal Martini idea la Iglesia está en retard així més o menys 2 segles. Però nosaltres no
podemos aceptarlo. Especialmente cuando se trata de cosas tan sensibles como la sexualidad o espiritualidad, porque espiritualidad también es una cosa que guarda a todos, también ateos. Nosotros somos espirituales. Cioè volemos una experiencia espiritual también en la sexualidad, no es esa, porque hay una espiritualidad de la sexualidad. Donc sí, cuando comienzo a hacer aquest camí, jo començo a veure que no puc més firmar el meu nom a aquest sistema i a aquest poder, que no és més poder de la veritat, ma és la veritat de violència, de la força que tenim per dominar. I així està creixent la meva consciència que jo he de fer coming out. I meu coming out ha de ser molt fort, molt, quasi, esagero una mica, ma no puc de nit fugir e anar a viure a l'altre lloc, perquè jo estic servint el primer ministeri de l'Església que persegueix homosexuals. Cioè, il meu coming out ha de ser tan fort com és fort la violència a qual jo inconscientemente servia. I per això preparo un coming out en principi de sínode, sabent com serà ridiculitzat per l'Església i ministrat, però és com deure de consciència. Jo no puc, jo soc molt crític per diversos capellans que surten, però si arrangen la vida per tenir la vida tranquil·la. La organitzen amb l'Església, se organitzen la seva sortida. Un outsider que en realitat continua a protegir el sistema, perquè el sistema pot dir, ell és pecador, però ell reconeix que és pecador. No, jo no reconeixo que soc pecador. No. La meva homosexualitat no és pecat, la meva vida sexual no és pecat, no. És el dret. Pecat és l'Església, que no ha arribat encara a maturar la seva doctrina sobre sexualitat humana. I aquest pecat no és perdonable, perquè és pecat contra l'Espíritu Santo, això diu la Bíblia. Aquest pecat és pecat de l'Església Catòlica i no serà perdonat. Lo ha dit Jesús. Ramon, bona tarda. Moltes gràcies, Christoph, per la xerrada, molt interessant. Un parell de preguntes. Qui mana a l'Església? Qui mana? Qui mana? El Papa o la Cúria? I d'altra banda, no has parlat per res del celibat. El celibat podria ajudar a obrir fronteres, a trencar tabús? Sí. Buenas preguntas. No tengo tota la mí. A la Iglesia Católica mana una persona. ¿Quién? El Papa. La historia que mana la Curia es una historia, sí, la que mana, tiene un gran poder. Pero si el Papa vuole, la Curia farà tot el que vuole il Papa. Això dic perquè primers anys del pontificat i quasi fins a final del pontificat de Francisc, quina era la justificació en mitjans, pràcticament transmesa a tota l'opinió pública: pobrecito, no pot fer res perquè la Curia lo bloqueja. Això és una mica d'intel·ligent. Arriba un poder absolut, el Papa té poder absolut. Primer anni, sì, uno può dire per difficoltà perché la gente bloqueggia, però non secondo anni che cambia già a se las personas y comienzan a. Entonces, es una falsedad, es una falsa justificación, pero funciona muy bien en la opinión pública. Sí, allí mandan, no sé aquí. Y pobre Papa, él le agradaría mucho cambiar todo, pero no
jo diria més, hi ha però un poder del poble, de la gent, que la gent no exerceix. Nosaltres tenim un poder de desobediència, que no significa de ser anticlericals, ma de desobediència i injustícia. Com puc acceptar que una dona no pot ser admesa a sacerdoci? Això és contra drets humans de les dones catòliques. No puc. Ho deia Ramon Pànic, aquí a Catalunya. És contra drets humans. I ells m'expliquen que així ha volgut Jesús. Però quina bogeria. Doncs hi ha un poder del poble que està neutralitzat. Però, efectivament, tot depèn del Papa. Papa Francesc podria fer efectivament reformes. I podria ser un moment de gran reforma de l'Església. Ell no l'ha fet. Tot depèn de la seva firma, i no de la firma. La segona cosa és celibat. Celibat és una invenció després 11 segles del cristianisme, no? Què és celibat? Els capellans catòlics no poden casar-se amb una dona, sí? I per què? Són persones humanes. Hem intentat tota una explicació espiritual, teològica, però aquesta no és la base. La veritable raó és el poder. Concentració de béns materials que anaven per les famílies. I sobretot el domini masclista de l'Església. El capellà amb celibat, amb la imposició del celibat, es transforma en un superhome que està sobre. Ell és diferent. Ell no té família. Ell no té la meva vida sexual. Ell viu sobre com un jutge, com un... Sí, nosaltres dèiem, perquè ha de ser disponible per tots. No. Ell és un superhome. Una mica com ensenyava Nietzsche, és perillós. Uno que se posa fora de la societat normal. Doncs és una herramienta per crear un sistema del poder. Celibat és profundament injust. I, bueno, aquí s'ha per un altre tema que seria... ¿Sabéis quina serà la primera reforma de l'Església? Canvi de celibat. Per què? Perquè homes primer pensaran a ells mateixos. Doncs no sacerdoci de les dones. Això vindrà més tard. Abans pensarem a nosaltres, a homes, a mascles, als nostres interessos. Això. Malauradament, també la reforma de l'Església passa un procés masclista. Cioè, primer el que interessa a nosaltres, després pensarem. Mentre hauria de ser al revés. No, tu pateix el teu celibat encara alguns segles e dona la vida normal a altres persones. Si tu vols... Sí, només volia dir que, molt contenta i molt agraïda i que penso que si hi haguessin més persones tan valentes com tu dins de l'Església, que fossin tan activistes com tu i que seria la manera de derrumbar aquest poder tan prehistòrico. Gràcies. Jo reitero les gràcies en nom de la Rogeta. Gràcies a vosaltres per haver vingut. Us recordo únicament la propera xerrada que les fem sempre a l'edifici de la República, al
avui és una secció perquè inaugurem la 5a temporada. Les fem a partir de les 19 hores, o sigui a les 7 del vespre, fins a la República, i la propera serà el dia 16 d'octubre, i vindrà el Raül Romeva, que segur que el coneixeu, doctor en Relacions Internacionals en Ciències de l'Esport, i que va ser conseller de Relacions Exteriors durant els anys 2016 i 2017, que ens parlarà del seu llibre Esport per a tothom. I també espero que ens parli d'altres coses, però això ja depèn de la gent que vingui, esperem que sigueu també vosaltres i que ens veiem aquell dia, i si fareu la discussió, doncs molt millor. Moltes gràcies.